Sense més, primer saludar-vos a tots. Ens trobem aquí quasi com en família, no? Perquè la majoria de vosaltres ja ens coneixem i ja fa molt temps que estem treballant junts. I aquells que no coneixem, doncs us explicarem una mica qui som perquè ja ho han dit també a la taula d'abans, no? La, tant la Fina com com la senyora Eres, també han explicat una mica què fa aquest programa de prevenció, però potser per aquells que no ens coneixeu tant, us fem cinc cèntims una mica de, de quin és el propòsit i a què ens dediquem des del programa de... Diré el títol sencer, fa una mica de por però és així, es diu Programa de suport a la prevenció de la delinqüència juvenil i a la mediació comunitària. Nosaltres ho abreugem i diem prevenció i mediació comunitària, però clar, és prevenció d'alguna cosa. No estem prevenint riscos laborals, estem prevenint conductes de risc, estem ajudant a prevenir situacions complexes que es donen en la convivència, sobretot relacionades amb infants i joves i al món local. Per tant, aquest programa, que ara farem 12 anys, el dia 17 de novembre és l'aniversari del programa, per tant, estem gairebé de festa, no? que farem 12 anyets, estem preadolescentes totals. Eh, aquest programa dona suport eh, en aquells municipis i consells comarcals, altres entitats supramunicipals també que ho puguin sol·licitar, al Departament de Justícia, per ajudar a diverses coses. No és una metodologia que s'hagi creat quan es va fer el programa o es va escriure les tres pàgines que tenia el programa fa 12 anyets és una metodologia que s'ha anat construint conforme a la demanda que s'ha anat generant i conforme a les necessitats que hem anat des descobrint a l'àmbit local. Unes necessitats que no sempre són les mateixes, però que ja veureu que moltes vegades també tenen molts punts en comú. Llavors, des del programa, el que sobretot ens afecta, com a, o el que ens sol·liciten, és que ajudem a gestionar situacions molt complexes que es donen en la convivència degut a les conductes incíviques, disruptives, a conductes que protagonitzen nanos i dic nanos perquè tenen 10, 10, 11 eh, i també adolescents i joves. Aquestes conductes que poden ser de risc, el que ens han portat tot sovint, com que som mediadors i aquesta és la nostra funció principal de base, a utilitzar les eines de la mediació per intentar traslladar-les en l'àmbit local i ajudar a tots els companys que estan treballant dia a dia amb infants i joves a que puguin dirigir una altra mirada en aquests problemes que presenten els infants i els joves, que puguin tenir més eines per poder analitzar aquest tipus de conflictes que es donen en la convivència i que puguin respondre-hi d'una altra manera. I quan dic els companys estic pensant en tots els companys que estan treballant dia a dia en l'àmbit local i que tenen una relació amb infants i joves. I aquests no són només els de l'àmbit social, estan els cossos de seguretat, també està joventut, també està sanitat, també estan les escoles, lògicament, els instituts, etc etc. I per descomptat, justícia, que també és, una, és un puntal important en totes les taules que puguem anar muntant en els municipis diversos en els que estem treballant. El que sí que volem remarcar tant el Robert com jo, i que també ho deia la Pilar, és que l'accent el volem posar en la prevenció. Nosaltres no som un programa que anem fent mediació. Nosaltres no fem mediacions, tot i ser mediadors, però sí que exportem i promovem les eines de la mediació perquè es puguin atendre situacions complexes on hi ha conflictes amb els, amb els infants i amb els joves i que no se sap gaire sovint com poder-les entomar. Per tant, l'accent posat en la prevenció i totes les accions que anem una mica promovent des del programa van dirigides a que puguem evitar que entrin a justícia el màxim de nanos possibles. Això podria sentir-se o, s'ha ser percebut com un contrasentit, però us ben asseguro que no ho és. Treballar des de justícia perquè entri a justícia exclusivament el que ha d'entrar a justícia hauria de ser el propòsit de qualsevol justícia sana, que és el que deia abans la nostra directora, i jo li agraeixo molt perquè pocs, no és gaire sovint que sentim aquest tipus de, de propòsits, i està molt bé que es digui així. No? Per tant, justícia restaurativa sí, però si abans fem eh, que, la, que, bueno, que hi hagin accions restauratives en la societat, pues millor que no que sigui justícia restaurativa. Nosaltres encara estem un esglau abans d'aquest tema. Som del Departament de Justícia, podria ser una cosa una mica... Dius, si és del Departament de Justícia, sí. Però és un programa que està pensat per l'àmbit local i que va a l'àmbit local. Vol dir que fem molts quilòmetres. Vol dir que en aquests gairebé 12 anys hem treballat amb 96 municipis de Catalunya, que és una mica més del 10% de municipis que hi ha a tot Catalunya, que som dos per tot el territori, des de Pall d'Aran a Terres d'Ebre i des de Terres de Lleida a la costa, a la costa Brava. I això vol dir que les coses no les fem nosaltres, les feu vosaltres, les esteu fent vosaltres. L'única cosa que nosaltres ajudem és a dirigir una altra, misa, una altra mirada, a que d'alguna manera podem analitzar les coses des d'una perspectiva diferent i veure com podem totes aquestes accions que moltes vegades ja s'estan fent, com les podem d'alguna manera, si no rendibilitzar, que no és, la, no és la paraula, però ara no em sortirà, és com donar-li un valor que a vegades no els hi donem als propis professionals. Estem fent coses que estan molt ben fetes cada dia i a vegades no els hi atorguem el valor que tenen perquè no les analitzem. Només analitzem el que fem malament, el que no ens surt bé. I no analitzem i no som conscients de tot el bo que fem i totes les accions positives que estem fent, com que no ens hi aturem, no les analitzem, no som capaços de que això ens serveixi de precedent. I llavors és la sensació que tothom ens va compartint de que cada vegada és com torna a començar, i torna a començar. I no estem a tornar a començar. Estem per analitzar què és el que s'ha fet i a partir d'aquí què és el que ha funcionat, què és el que no ha funcionat. Bé, no us enumeraré tots els municipis amb els que hem treballat al Camp de Tarragona, són 15, i dos consells comarcals. Un d'ells de, és el Consell Comarcal del Tarragonès, que és prou important com perquè realment tingui una... Bueno, un, una, un, una cabuda aquí especial, una menció especial, no? perquè a més hi hem estat treballant durant bastant temps. No? I eh, la Conca de Barberà és, un, és un Consell Comarcal amb el que vam fer, pues, bueno, jo diria que uns pinitos, perquè tampoc és que hi vam treballar gaire, però va ser un dels primers quan vam començar a treballar des d'aquest programa. Com es deia abans, aquest programa, la metodologia, com dèiem abans, no, es va construint el, el, a mesura que ens van entrar en demandes, que no totes les demandes són iguals i, per tant, les hem d'anar adaptant. Des del programa, a més d'assessorar, orientar en els municipis en matèria de gestió de conflictes, també formem. La formació, i sí que ho volem deixar molt clar aquí el Robert i jo perquè gairebé és una reivindicació que estem fent des del, bon, des del el punt eh, zero, és a dir, des del primer moment, la formació és inherent a aquest programa, no és concebible, no es pot concebre que aquest programa estigui intentant assessorar, orientar, donar eines, transmetre un coneixement diferent com pot ser la gestió, l'anàlisi, la resolució del conflicte, la mediació en, el, en els companys que estan treballant a l'àmbit local i que no els hi puguem oferir espais de formació. És inconcebible. Per tant, aquesta formació és una formació que nosaltres hem anat també gràcies al centre d'estudis implementant en diferents modalitats i diferents formats. No hi ha una formació que sigui absolutament igual, idèntica a l'altra. Sempre anem introduint elements diferents, anem buscant material diferent, anem construint diferents eh, dinàmiques, però també a nivell metodològic Fem unes formacions que li diem com píndoles formatives o reunions formatives que són dirigides exclusivament al municipi amb el que estem treballant i que són en petits formats de 3, 4, 5 hores, però també fem formacions que són de 30 hores, que són reglades, que depenen del centre d'estudis, que la subvenció en el centre d'estudis, que és molt important que es puguin continuar fent perquè la gent aquí rep un certificat i aquest certificat, lògicament, els habilita d'alguna manera i els ajuda també a créixer en la seva, en la seva professió. I un altre punt que per nosaltres és molt important és que durant aquestes formacions, que no van dirigides a un sol col·lectiu, es fa un intercanvi entre tots els interlocutors que estan treballant a l'àmbit comunitari. I tant se val que siguin eh, escoles, instituts, serveis de joventut, serveis socials, agents de seguretat, si vagin amb pistoles o sense pistoles. Hi ha molts municipis que tenim agutzills, no tenim ni policia local ni tenim Mossos d'Esquadra. Recordo quan vam començar aquí a Tarragona, els Mossos d'Esquadra no estaven desplegats. Vam treballar amb la Guàrdia Civil. A la Conca de Barberà, a la Ribera d'Ebre, vam treballar amb la Guàrdia Civil. Us estic parlant d'una època en què és que o treballàvem amb agutzills, algun policia local i els Mossos encara estaven per desplegar. En aquests espais formatius està tothom. Tothom està està lo escolar, està sanitat, està eh, joventut, està serveis socials, està tothom. Per què? Perquè compartim va molt més enllà d'explicar-nos els uns als altres el que fem. Compartim és compartir mirades, compartim una manera, compartim metodologies, compartim entre tots nosaltres una, una mirada d'aquesta de situació des de la teva perspectiva com la veus, des de la teva, des de la teva, de la teva, de la teva i construïm plegats una manera d'afrontar aquella situació tan complexa com s'estava dient abans que realment pugui donar, si no una solució, almenys relaxar i rebaixar el nivell de conflicte i la intensitat del conflicte que ens puguem trobar i construir línies de cara al futur. Bé, a més d'aquest format de, diguem, de, de formació que estem fent eh, i que és inherent al programa, també organitzem jornades com aquesta, que aquest any la fem a Tarragona amb molt de gust perquè treballem, ja us dic, hem treballat amb 15 municipis d'aquí i dos consells comarcals, i perquè també eh, hi ha una problemàtica que no és inherent, que no és inherent al camp de Tarragona, no és només vostra, sento no teniu l'exclusivitat. Ens l'anem trobant a tot Catalunya i a totes les taules que hem anat muntant, taules pluridisciplinars, multidisciplinars, on analitzem una mica la situació de cada municipi i que té a veure amb la migració i amb la cohesió social i sobretot amb el jovent davant d'aquesta situació. Ja us deia que no és propi de Tarragona, no ho és, no és propi de Tarragona, per descomptat que no és propi del camp de Tarragona i tampoc hem sapigut aquests anys com enfocar-lo. Realment hem tingut problemes perquè és una situació que l'anem eh, és recurrent, ens va sortint a totes les taules, fins i tot si entreu a la Catalunya, que és una plataforma en la que tenim un espai que és obert a tothom, que no és exclusiu pel, per la gent d'un cos, sinó que és, com és de l'àmbit local, és obert a tothom i tothom pot entrar a veure els documents que tenim penjats, etcètera, Tenim documents on, per exemple, sortia com a problemàtica, com cosa que realment preocupava en els professionals, la immigració. I el posaven com a problemàtica. Clar, imagineu-vos fer unes jornades on la problemàtica principal, i ho diguéssim d'aquesta manera, fos la immigració. No hem sapigut com fer-ho tots aquests anys, perquè el que ens estem trobant és rebuig, és un, una, una mena de de racisme latent o no tant i pujant i uns propòsits que a vegades a nosaltres també ens tomen, no? I dius, "Vale, anem a centrar-nos, no? A veure com ho podem entomar." I aquest any Realment són tantes vegades que va sorgir en aquest tema que vam pensar, escolta, l'hem d'enfocar d'alguna manera. Si no són políticament correctes, doncs no ho serem, però aquest tema l'hauríem d'abordar d'alguna manera perquè és massa recurrent a totes les taules per, com perquè continuem passant de puntilles sobre aquest assumpte. És encara més d'actualitat si, després del que deia la Pilar, no? la migració s'està associant a cada cop més eh, pues la pureza de la raça, jo només en conec una de raça, és la raça humana, no sé els altres quants ens coneixen, però per mi només hi ha aquesta, per nosaltres només hi ha aquesta. Avui ha guanyat el tram, per si no ho sabíeu ja ho sabeu, no crec que, gaire, que canviïn gaire les coses perquè bueno, ja estaven bastant disparats, tanco el parèntesi, però hi ha una notícia ahir que vam rebre de la mà d'una companya nostra molt inquieta sobre aquests temes i que sí que vull compartir amb vosaltres i que ens vam posar d'acord el Robert i jo ahir perquè pensàvem que havia de sortir. A Múnich s'ha construït un alberg, és una notícia del periòdico internacional del dia 7 de novembre, d'abans d'ahir, a Múnich s'està construint un alberg per joves menors, refugiats, refugiats de la guerra de Síria, etc. Uh, això s'està fent en un barri residencial de Múnich i els veïns s'han posat en peu de guerra, han contractat un advocat perquè no volen que uh, el seu barri els hi baixi el valor de les cases, no volen tenir 160 nanos per allà pol·lulant que els hi podrien fer la vida impossible, tenir soroll i, i que els hi ataqui la seva seguretat, podem entendre els veïns, els podem entendre tots. I les autoritats han decidit que davant d'aquest problema, d'aquest problema, eh, construïen, que s'està construint, està mig fet, un mur que encerclarà tot l'alberg, un mur que serà 40 centímetres més alt que el mur de Berlín. És un mur que a més els arquitectes, que jo m'imagino que han fet uns estudis de P.M. S'ho han muntat molt bé perquè és un mur que no només impedirà que puguin escalar aquest mur, sinó que, a més a més, impedirà que puguin jugar la pilota als nanos. Està bé. La ciència avança. I aquesta notícia entronca directament amb el tema que nosaltres eh, volem tractar avui, que és com podem construir plegats una cohesió social davant d'aquest fenomen de la migració. Llavors, aquests temes els intentem tractar de la millor manera possible perquè, com també es deia abans, si a sobre són joves, com deia Fina, diu la migració pues, doncs, no és només una qüestió d'idioma, hi ha moltes i moltes coses molt complexes que s'hi afegeixen. Hi ha una cosa d'elements de, culturals també. O sigui, quan més preparat estàs culturalment i més format, l'adaptació és més fàcil quan la població que ens ve és una població que a, a nivell cultural està menys preparada, també els hi és molt més difícil l'adaptació. Jo no conec cap metge siri que no s'hagi adaptat aquí. I en conec, eh? Tinc un, un oftalmòlogo que és que és sírio i li, li va molt bé. Eh? Tinc un amic que cuiner i que és eh, Iraní també li va bastant bé a Gràcia i ben bastant i al seu restaurant li anava força bé. No? O sigui, aquesta gent normalment no tenen problemes d'adaptació, els que tenen problemes d'adaptació són els pobres i els que no tenen cultura o que no, tenen, eh, que no han tingut estudis. No? I per tant, l'element cultural crec que tampoc el podem desdenyar. No? I els joves ho tenen encara pitjor. Pitjor perquè si imagineu-vos, si hi ha els adolescents i els joves i els associem massa sovint a conductes delictives, a, bueno, a tota una sèrie de conductes i de comportaments no desitjats, si a sobre venen amb aquesta càrrega i són eh, estrangers, i si a sobre són moros, jo crec que la càrrega es va multiplicant però exponencialment, no es suma, es multiplica exponencialment i la nostra mirada o la canviem o aquí realment tindrem un desastre. Tindrem un desastre i jo crec que no dintre de gaire temps. Però com que volem fer una mirada que sigui més optimista, el que hem pretès amb aquesta jornada és mostrar altres les realitats amb les que ens trobem i les coses que també s'estan fent bé. Coses que s'estan fent de tal forma que no sigui tan angoixant i que es puguin reconduir i que es pugui construir aquesta cohesió i aquesta convivència que tanta falta ens fa. I sense més, jo li deixaré la paraula al meu company perquè us expliqui com hem acabat... Com hem com hem organitzat aquesta jornada amb els companys d'aquí Tarragona que hem estat treballant en diverses reunions acalorades posant-hi allí molta passió i que al final ha desembocat en la, que, la jornada que participarem tots avui. Gràcies a tots aquells i aquelles que heu vingut. Gràcies. Ara quan comenci em prendrà el, el, el micròfon. No, estava parlant l'Anna de que el, el que ens interessava és aviam si canviàvem una mirada que estàvem donant a aquest tema. Quan vam organitzar la jornada amb la gent de Tarragona, la primera cosa que pensàvem és que per poder canviar la mirada el que es necessita és poder mirar des de diferents punts de vista, tenir diferents mirades i, i poder donar-li una volta al tema d'una forma àmplia. I fent-ho com, com al cap i a la fi el que fem nosaltres quan anem a treballar al municipi, que és intentar implicar tothom que intervé amb els infants i joves des de les diferents àrees, els que estava parlant abans de l'àrea, l'Anna de la Policia Local de Joventut de Servei Social, perquè entre tota la suma de mirades pots descobrir coses que no havies vist mai i construir-ne d'algunes que puguin ser útils. La jornada hem estructurat en tres espais bàsics. Una primera taula que portarà el Jordi Burset, que és el coordinador de l'equip tècnic d'aquí, de Medi Obert. No, de l'equip tècnic no, de l'equip de Medi Obert d'aquí Tarragona, on la taula la conformaran persones representants de diferents administracions, sigui Ajuntament, Consell Comarcal, de la pròpia Generalitat de Benestar Social o del de, tercer sector, perquè ens facin un aprovament a aquest tema des de les institucions. La segona, farem l'intermig, farem un intermig de 11 i quart a 3 quarts de 12, després la cosa sempre va llogar un quart d'hora, però sí que us demanarem, si us plau, tenim la sort de tenir una cafeteria aquí al costat, de ser molt puntuals al màxim de puntuals perquè després tots voldrem acabar l'hora. Després de la pausa tindrem una segona taula, aquesta el que volem la portarà la, la Tere Núñez, que és, ella sí que és la coordinadora de l'equip tècnic d'aquí a Tarragona, amb gent representant dels municipis, de municipis que nosaltres estem treballant i que aborden el tema cada un des de la seva pròpia realitat i tenim ganes de que ens puguin explicar eh, què és el que estan fent en cada un d'ells. Després, i l'hem guardat pel final, perquè volíem una reflexió de totes aquestes experiències concretes, de tots aquests problemes que surtin, el que volíem és que ens donessin una reflexió. I llavors... Ai, perdó. Vale, m'he equivocat en una cosa, que és que la taula de municipis la presentarà la Sara Repiso, que és la tècnica de medi obert que treballa en els municipis on estem fent. I després farem la, la ponència, la, la conferència final, la conferència del tema general, que aquesta sí que la presentarà la Tere Núñez, la coordinadora de, de l'equip tècnic per parlar-nos que em sembla que ja ha arribat, m'han dit, el senyor Somba. No, no ha arribat, no, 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 ens havia semblat. I la idea de ser el màxim puntuals possibles, d'un quart de tres per acabar dos quarts de tres, ens tanqui la jornada el delegat de la Generalitat aquí a Tarragona. Per tant, jo demanaria a en Jordi Borset ja que ens pugi aquí amb la gent que ha de participar en aquesta taula i els donem pas amb ells. Gràcies.